quan parlem de codi compartit vol dir que el tio que ho està dibuixant sap perfectament que nosaltres quan ho llegim ho entendrem. És a dir, hi ha un codi, una manera de comunicar que ell utilitza i que nosaltres interpretem. Un exemple clàssic d'això és en Tintín. En Tintín ho coneixeu? Sí, no? Si fixeu, ostres, aquest tio s'ha currat molt el dibuix, perquè realment el detall que té l'escenari és brutal. Els edificis... Si tot és un... Sembla que hagi agafat una foto i hagi dibuixat el que hi havia a la foto. Però el personatge és molt esquemàtic. Per què? Perquè així ens podem identificar molt amb ell, amb les seves aventures. Té aquest aspecte juvenil, no? Que té un còmic molt per nens, joves. Aquest senyor, que és un altre autor que es diu Matt Madden, va fer una cosa que em va dir exercicis d'estil, que és que va explicar una història de 99 maneres diferents. És una història molt xorra, no té cap mena de lloc.